que es diuen Ningyo no. Amb lo bé que m'havia quedat el moviment de l'espasa. Yokoso! Nosaltres som a Aventura per Japó. Avui toca parlar del dia 5 de maig al Japó. I per què el 5 de maig? Doncs perquè és un dia molt especial. I per què és un dia molt especial? Us preguntareu. Bé, no patiu, per això estem aquí. Anem a parlar del Kodomo no Hi. I què és el Kodomo no Hi? Doncs bé, per entendre què és el Kodomo no Hi, el que farem és començar per desglosar el nom. És a dir, sabrem què vol dir Kodomo, què vol dir no i què vol dir Hi. Vols fer els honors? Som-hi! La paraula Kodomo vol dir nen. La partícula no, en aquest cas, és la que expressa propietat, que vol dir de. I finalment, Hi és la paraula que en aquest cas significa dia. Per tant, el Kodomo no Hi és el dia del nen. I què és exactament el dia del nen? L'explicació simple és que és una festivitat dedicada als nens, com molt bé diu el seu nom. Aquesta festivitat va venir de la Xina i antigament també es deia Tango no Sekku. En el calendari xinès se celebrava el 5è dia de la 5a lluna. 5è dia de la 5a lluna. Uf, que enrebaçat, això. Doncs sí, la veritat és que és una mica enrebaçat. I per aquest motiu, el govern japonès l'any 1948 va estipular que fos el dia 5 de maig, segons el calendari gregorià. Prou, que plourà, en sèrio, prou. Bromes a part, cal dir que aquesta festivitat, per seguir posant en context, és una de les 5 que formen el Gosekku, que són 5 festivitats importants del país que se celebren a la cort imperial japonesa. Tot això està molt bé, però exactament què se celebra en el Kodomo no Hi? Doncs és molt senzill, en aquest dia es fan tota mena de rituals i de celebracions perquè els nens tinguin una vida sana i feliç i creixin forts com un roure. Nens i nenes? No, en aquest cas només nens. Antigament sí que era més dia de nens i nenes, però ara mateix, en l'actualitat, és exclusivament dels nens. Per què? Perquè les nenes tenen el Hinamatsuri, que és el 3 del 3. 3 del 3. 5 del 5. Tot això em fa pensar una cosa. Quina cosa? Any nou, 1 de l'1. Hinamatsuri, 3 del 3. Kodomo no Hi, 5 del 5. El famós Tanabata, 7 del 7. I per últim, el 9 del 9 hi ha el Kiku no Sekku, que és el festival del crisantem. I aquestes són les 5 festivitats que formen el Gosekku. Serà casualitat? Ho dubto. Tot i així, d'això ja en parlarem perquè avui no ho portàvem preparat. Ara ja sabem el context i el per què es fa, però de quina manera es duen a terme aquests rituals? Segur que aquestes imatges o algunes altres de similars que posarem a continuació us sonaran d'haver-les vist o en algun anime o per internet. I és que aquests estels en forma de carpa, anomenats koi no bori, són els elements més simbòlics del festival. Les carpes són peixos que tendeixen a nedar riu amunt i a contracorrent. Aquest símbol representa l'èxit en la vida dels nens, i això queda representat en les carpes volant en el vent. Les famílies són les que pengen aquestes carpes en forma d'estel a fora de les cases, que vindria a ser com aquí a Sant Jordi, doncs pengem la senyera fora del balcó. De la mateixa manera que en el Dia de les Nenes hi ha unes nines típiques de la festivitat, en el Kodomo no Hi hi ha uns ninos vestits de samurais que s'anomenen Gogatsu Ningyo. Que traduït vindria a ser els ninots de maig. No s'han complicat massa la vida, no? No. També és tradició col·locar un kabuto, que és aquell casc amb les dues banyes tradicional japonès, a les cases com a element decoratiu. Com aquí, el Dia de la Palma, que poses el llorer com a decoració, com a ritual, no? Perquè no t'entrin a robar. Doncs allà poses un casc de samurai. Igual. I acabarem amb una curiositat que també la fan amb motiu del Dia del Nen a algunes localitats japoneses i que fa més de 400 anys que es fa. De fet, el lloc més famós és el temple de Sensoji, a Tòquio, segons hem pogut llegir. No m'enrotllo més, el que se celebra és el festival Nakizumo. Traduït,
Seria com el festival del sumo plorant. Ara ho entendreu. És un esdeveniment on dos lluitadors de sumo es posen en el ring, agafen un nadó en braços i li comencen a fer ganyotes per fer que aquest nen plori. El que plora més fort o més efusivament o amb més força és el que guanya. Pobrets. I fins aquí el vídeo d'avui. Hem intentat fer un petit resum d'aquest dia i, evidentment, hi ha moltes coses en les que no hem aprofundit. Així doncs, si sabeu alguna altra curiositat o algun altre detall, estaria bé que els deixéssiu en els comentaris. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials, que són Facebook, Twitter, Instagram i Twitch. Moltíssimes gràcies i ens veiem al pròxim vídeo de... Aventura per Japó!